Vull adreçar un missatge a tots els habitants de la Terra. Dóna'm un cop de mà, sisplau. Endavant! Ja pots parlar! No tan sols et sentiran al planeta Terra, sinó a tot l'univers! Perfecte. Em sentiu? Habitants del planeta Terra, us parlo a través de la telepatia. Suposo que sabeu que molts de vosaltres heu resultat infectats pel coronavirus, però gràcies a l'ajuda de molts metges i infermeres s'ha aconseguit estabilitzar i curar alguns malalts. Però, lamentablement, els contagis continuen augmentant. Per desgràcia, encara no tenim una vacuna. Ei, què s'empatolla aquest noi? Està parlant amb tothom de la Terra. En aquests moments, moltes persones estan en quarantena. El virus s'escampa molt de pressa. És per això que volem demanar-vos ajuda. És en Vegeta! És la veu d'en Vegeta! Vegeta! Només cal que us quedeu a casa, que us renteu molt bé les mans i que us cobriu la boca al tossir o esternudar. Reunirem totes les nostres forces per superar aquesta calamitat. Per favor, feu el que us dic, xitxarel·los.